Màrius Serra, escriptor, enigmista i xerraire, com ell mateix s'autodefineix, ha estat l'últim autor en desfilar per Carella amb un llibre sota el braç novetat per aquest Sant Jordi. Res no és perfecte a Hawaii, editat per Grup 62, és una novel·la ambientada a la illa del Pacífic on es desenvolupa la trama protagonitzada per un periodista que intenta treure l'entrellat d'un doble misteri. El protagonista de la novel·la és Tom Rodley, és un periodista eh, que li han digitalitzat el seu mitjà i pobre està en una certa precarietat, és una cosa que ens sona a tots, i que també té, d'una banda, té el conflicte que ell va perdre el seu pare quan era petit i no sap què va passar amb son pare. Això és el nucli de la novel·la. Però d'una altra banda hi ha una investigació, no pas policíaca, sinó periodística, perquè es produeix un gran accident ha atemptat, això no es pot revelar en la inauguració d'un gran complex hoteler d'aquests que sovintegen a totes les costes, però a la costa de Hawaii també. I aquest és el nucli de la novel·la. Amb res no és perfecte a Hawaii, Serra reprèn la seva activitat literària després de la guardonada Plans de Futur novel·la, amb la que va guanyar al 2013 el Premi Sant Jordi que atorga Òmnium Cultural. Reconegut per la seva faceta literària, l'escriptor acompanya cada matí els oients de la Nacional de Catalunya amb la seva proposta de concurs lingüístic, l'Enigmarius, mentre que, per televisió, visita els pobles del país per explicar els termes i les paraules que en són pròpies. Amb el programa divendres va visitar-nos l'estiu del 2012 i llavors, i també ara, n'ha recordat una de les paraules que, assegura, són Marca Calella. Els catrans, que eren els grans playboys locals, quan, en el naixement del turisme, van començar a arribar, diguem, eh, gent del nord enllà, roses, normalment, i el catrà treia el millor de, de dins per apro aproximar-s'hi. Eh, a banda d'això, sou gent que veu passar el trenc, que aneu a llançar les coses a marc, que us poseu banyeros per anar a, la, a, la, a, la, a trenc, al bot de l'aigua, diguem, i que, en fi... Eh, dieu a l'estiu, vosaltres dieu i estiu, com molta altra gent. Però de Catrans, només n'hi ha hagut a Calella. Els prestatges de les botigues i en les paradetes que es muntaran per Sant Jordi, enguany un lloc destacat l'ocuparà aquest Res no és perfecte a Hawaii, una novel·la que l'autor ha presentat aquest divendres a Calella de la mà de la llibreria La Llopa i la biblioteca Can Salvador de la Plaça. Sí, però